Nupcial tanca portes amb bones perspectives per a l'any que ve. Entre el sector, alguns asseguren que es tancaran moltes contractacions, fins i tot per d'aquí a 2 anys. El próximo año, por lo que estamos viendo aquí en la Feria Nupcial, se prevé bastantes contrataciones. Y para el 2019 también. Es verdad que están viniendo a preguntar bastante por fechas para... Incluso no hemos podido coger más bodas de las deseadas porque ya las teníamos ocupado. I és que entre els assistents al Saló de Noces hi ha les parelles més previsores. Se posen amb molt de temps d'antelació. Hi ha gent que a vegades espera 2 setmanes, però la majoria amb molt de temps. Les aliances, el vestit dels nuvis, el càtering, la música, la fotografia... Avui els nuvis han informat sobre què costa tot el necessari per al dia de les seves noces. En quedar ho veurem. Però te'n pots anar com a mínim 8, 9.000 euros fàcilment. És el que te vulguis gastar. O sigui, però més o menys, en els vestits i els trajes, 30.000 euros, 25, 30, depèn. Es que depende. O sea, depende sobre todo del número de invitados para poder calcular lo que te va a costar una boda. Entonces, pero bueno, hoy en día lo que más te cuesta es el cubierto, es el tema del catering, con lo cual ahí es la parte más cara de la boda. Una altra partida important, el vestit de la núvia. Aquí de cada vegada asseguren des del sector se cerca l'exclusivitat. La gente quiere salir un poco del mundo de la confección, quiere ser distinta, busca ser ella misma y llevar un detalle o llevar su propio vestido, ser diferente de las otras novias. 78 expositors han participat enguany a Nupcial, que ha canviat d'ubicació i s'ha celebrat a Sant Termes, a Bunyola.